fos per tu aquesta cançó tan dolça que desgrana el molí, aquest oreig suau que t'abombola perfumant-te al matí, fos el flauteig dels tòpils a la tarda en la calma dels horts, si fos aquesta pau que t'acompanya en el repòs dels ports, o fos la punxa de la rosa encesa d'un desig abrandat, aquell record d'una hora de follia deguda a voluptat, si fos l'enyorament d'uns braços tendres que varen ser-te amics, o bé la revifalla rancorosa d'aquells menyspreus antics. Si jo no fos per tu record amable, fos almenys un neguit, un odi o un dolor, una recança, o fos tot menys l'oblit.